que parle de què va la història dels sants innocents. Eixirem a nit fosca quan cauen les bombes sobre Ramallah, Fallujah, Mazar Sharif. No volem que la gent cos per ara i esperem no voler-ne mai. Vai de rotllo! Sabem molt bé que les bombes que ens cauen són selectives, alienants i invisibles. Frec a frec, entre fum i la gent. Avui no portem dol, avui sobreviurem. Si arribem fins al migdia, assaltarem tots els palaus d'hivern. Vai de rojos! Continúa la partida, controlan que no sangre la ferida. Saben que es más importante en la vida tener un pueblo y una familia, hermano. Tú que vives tan cercano, la nuestra sangre es pura adrenalina.
tot el que cau torna a alçar-se i camina. ¡Vai de rollo! ¡Jaleo! ¡Voya! ¡Voya for everybody! Someday the diferencia. Y ahí está la cosa. Oferim câmera la plebe que quede patent. Enviar mensatge amb els peus a terra. Arrias! vacilant pel barri amb esta cara calendari, l'un de presidiari. Tornem a l'art, Weird s'ha acabat la pari. Canvi de govern, sols dos escenaris. Coster amunt, ben caput i en sentit contrari. Sense itinerari, locos sotto un pari. Vols odiar-me clari? Posa't a la cua i omple el formulari. Benvinguts de safari, ple de mercenaris. Territori baleari, peixos pesetaris. Ha ressuscitat el fari, com està el pani? Corredor mediterrani, papatia mari. Jo ja sé el sort que tinc de ser tan distint. Jo ja sé el sort que tinc de vindre conmigo. No som com nosaltres, no. No som com nosaltres, no. No som com nosaltres, no. No som com